Vaig a presentar la primera taula del dia contra la discriminació i memòria per aturar l'antigitanisme, una visió europea. En primer lloc, voldria parlar del moment en el que ens trobem en aquests moments, perquè és una època amb molts discursos d'odi. Veiem que hi ha cada cop més partits polítics amb aquest tipus de discurs, i això està afectant a les minories, entre les quals es troba la minoria gitana. I els pobles gitanos resisteixen aquestes pràctiques discriminatòries. Es pot dir que l'accés a l'educació i al mercat del treball estan sota de discriminació. També hi ha pràctiques de discriminació per la policia, i veiem que el racisme contra els pobles gitanos ha estat a Europa des de la història. És una minoria, un poble que ha estat perseguit durant molts anys, i la memòria històrica és una eina per evitar la discriminació i per evitar la repetició i per aconseguir el reconeixement. És molt important recordar Samadhar Ipen, el genocidi de la Segona Guerra Mundial contra els pobles gitanos, on mig milió van ser assassinats pels nazis. I la memòria ens demostra que no només les comunitats afectades, sinó també tota la societat es veu afectada, i també es veuen afectats els valors democràtics. Per tractar aquests temes és molt important promoure iniciatives i activitats que destaquin les aportacions dels pobles gitanos a la societat mitjançant la història, l'art i d'altres maneres. La memòria no només consisteix en adreçar-nos al passat, sinó també és una eina dinàmica per mirar cap al futur, per comprendre el que va passar en el passat i poder lluitar contra el racisme i l'antigitanisme avui en dia. Per parlar més d'aquesta visió europea que estem presentant avui, tenim aquí avui altres persones molt especials que representen tres països d'Europa. En primer lloc, tenim el Leif Hager, de Finlàndia, la Chiara Nencioni, d'Itàlia, i l'Emir Gritbic, de Croàcia. En primer lloc, presentaré el Leif Hager, que forma part de l'Associació Gitana de Finlàndia i del Fòrum Juvenil Gitano de Finlàndia. És activista i expert en el poble romaní i va guanyar el Premi Jove Europeu de l'any 2021, impulsant la campanya Més de la Història dels Gitanos, juntament amb l'Institut de la Pau de Finlàndia. A més, tenim a l'Arno Reino-Starman, que forma part d'aquest Institut d'Educació de Finlàndia, que ens ajudarà amb la traducció. Leif, moltes gràcies per ser aquí avui. Cada ponent té uns 20 minuts en total, 15 minuts per parlar, 5 minuts per les preguntes. Moltes gràcies.
Now, okay, yeah. Now you don't have to. Yeah, that is fine. No ensinnäkin, mulla on tosi tärkeän aiheen äärellä täällä, ja mä tunnen itseni hyvin etuoikeutetuksi, kun mä saan olla täällä tänään teidän kanssa. Thank you, we're talking about very important things here today. Moltes gràcies. Avui parlem de temes molt importants. És un privilegi ser aquí avui amb tots vosaltres. Tulen Suomesta ja me puhutaan Suomen romanien kulmalla tästä asiasta. Eli lyhyt esittely Suomen romaneista. Romanit saapuivat Suomeen noin 500 vuotta sitten. Kuten Euroopassa, niin myös Suomessa viranomaishistoria romaneita kohtaan on sisältänyt torjuntaa, hävitystä, kontrollia ja assimilaatiota. Hävityksestä esimerkiksi voisi mainita 1637 vuonna säädetyn hirttolain, joka oli yli 100 vuotta voimassa, ja assimilaatiosta vielä 1960-luvulla toteutettua romanilasten huostaanottoa lastenkoteihin, jossa he eivät saaneet mitenkään ylläpitää kulttuuriaan tai kieltään. Suomen romanikieli onkin hyvin heikossa tilassa, kielen puhujia ei ole monia. So we are going to begin with a short introduction. Començarem amb una introducció dels pobles gitanos finlandesos. Els gitanos van arribar a Finlàndia fa uns 500 anys. I igual que la resta d'Europa, els gitanos finlandesos també s'havien enfrontat a discriminació, destrucció, control i assimilació per part de les autoritats. La legislació d'execucions per penjament redactada el 1637 i abolida només 100 anys després és un exemple de la destrucció a la qual es van enfrontar els pobles gitanos. I donaré un exemple d'assimilació. Fins a la dècada de 1960, molts nens gitanos eren internats en orfenats on no se'ls permetia preservar de cap manera la seva cultura o llengua. Per tant, la llengua romaní i finlandesa es troba en un estat molt feble, amb molts pocs parlants. 1970-luvun puoliväliin asti, joka johtui asunnottomuudesta. Kun kunnille tuli velvoite asuttaa romanit, romanien ei tarvinnut enää kiertää etsien yösijaa tai asua kesäisin teltoissa. Fins a mitjans de la dècada de 1970, els gitanos finlandesos vivien una vida itinerant a causa del sensellarisme. Un cop els municipis es van veure obligats a organitzar habitatges per als gitanos, els gitanos ja no havien de vagar buscant un lloc on allotjar-se o viure en una tenda de campanya a l'estiu. Romanien kouluttautuminen alkoi. Eli romanien koulutuksen historia on nuori. Ja tämä näkyy nykypäivänä romanien koulutuksen tasossa. Meillä ei ole monia yliopiston käyneitä romaneita. 2000-luvulla ollaan vasta päästy tilanteeseen, jossa romanit ovat käyneet esi- ja peruskoulun. Toisen asteen opiskeluissa on vakiintunut käytäntö vasta viimeisen 10 vuoden sisällä, ja tästä on nyt alettu menemään korkeakouluopintoja kohti. Tämä on lähtötilanne. It was only after this va ser només després d'això que es va obrir el camí cap a l'educació per als pobres gitanos. I podríem dir que la història d'aquesta educació dels pobles gitanos a Finlàndia és força curta. I això es reflecteix en el nivell d'educació dels gitanos, que encara no hi ha tants titulats universitaris entre aquests pobles. Just ara, al segle XXI, hem arribat a una situació en què poden assistir tant a escola preescolar com a la primària i secundària. I els títols de batxillerat només s'han convertit en un estàndard en aquesta última dècada i apuntar cap a l'educació superior és ara una cosa sobre la qual estem treballant en aquests moments. Suomen romanien historia ei opita peruskouluissa historian tunneilla. Suomen historiaa käsitellessä. Romanien 500-vuotinen historia Suomessa on värikäs. Se pitää sisällään muun muassa romaneihin kohdistettua rasismia, syrjinnän muotoja ja valtion eri keinoja toteuttaa niitä. Se pitää sisällään myös romanien ja valtaväestön yhteiseloa, ristiriitoineen ja sopusointuineen, samojen haasteiden kohtaamista, yhteen hiilen puhaltamista ja yhdessä Suomen rakentamista.
Per què és important parlar de la història dels pobles gitanos a Finlàndia? Quan s'aprèn història finlandesa a l'educació primària i a la secundària obligatòria, la història dels pobles gitanos finlandesos mai s'esmenta. La història de 500 anys d'aquest poble a Finlàndia és molt acalorida, amb racisme, diferents formes de discriminació i diverses maneres de posar en pràctica aquest racisme i discriminació per part de l'Estat. Però també hem vist com els pobles gitanos i la població majoritària convivien en harmonia malgrat els seus desacords i s'enfrontaven als mateixos reptes. Faktatiedon puuttuminen on myös mahdollistanut erilaisten romaneihin liitettyjen negatiivisten ja rasististen stereotypioiden pääsemisen asemaan, jossa niitä ei kyseenalaisteta, vaan niitä pidetään faktoina. Monelle romaneihin liittyville negatiivisille stereotypioille löytyy historiallinen konteksti. Tietous näistä auttaisi ymmärtämään, mistä sukupolvelta toiselle siirretyt mielikuvat ja niin sanotut faktat ovat saaneet alkunsa. Tämän myötä monen olisi helpompi tunnistaa ja kyseenalaistaa romaneihin kohdistuvia negatiivisia asenteita ja oletuksia. La manca de coneixement històric ha permès que diferents estereotips negatius i racistes relacionats amb els gitanos es considereixin veritat. Però hi ha molts estereotips negatius que estan lligats a un context històric específic i ser conscient d'aquest context seria crucial per entendre d'on provenen aquests prejudicis i com es transmeten d'una generació a l'altra. I aquesta consciència també ajudaria moltes persones a reconèixer i qüestionar les actituds negatives i els prejudicis que tenen cap als pobles gitanos. Joissakin tapauksessa kyse voi olla rasismista, mutta yleisemmin kyse on tietämättömyydestä. Suomen peruskoulujen historiassa opetus on hyvin valkonormatiivista, joka jättää tilaa mielikuvalle valkoisesta Suomesta. Tästä johtuen Suomessa medialla, toimittajilla on heikko tieto suomalaisesta rasismista ja sen historiasta. Toistuvasti mediassa joutuu lukemaan virheellistä väittämää, että Suomi ei olisi ollut historiassaan moninainen tai että rasismi olisi Suomessa suht uusi ilmiö. Encara som moltes persones les que qüestionen la natura finlandesa dels pobles gitanos que viuen en aquest país. I es tracta de racisme, però la majoria de vegades és només ignorància, perquè la història que s'ensenya a l'escola primària i secundària és una història molt blanca, que dona una impressió de Finlàndia blanca. El coneixement sobre el racisme finlandès i la seva història entre els mitjans de comunicació està a un nivell bastant baix. I, per tant, dir que el racisme és una cosa nova a Finlàndia no seria del tot cert. Pureskelet mediassa vastaan tulleille väittämälle, että Suomessa ei osattaisiin suhtautua rasismiin, koska Suomi ei ole ollut monikulttuurinen maa aiemmin, niin kuin monet muut maat ovat olleet. Mihin unohtui se, kun Suomi oli Ruotsin vallan alla tai Venäjän vallan alla? Missä ovat Suomen vanhat vähemmistöt, tataarit, juutalaiset, karjalaiset, saamelaiset tai romanit? Suomessa on aina ollut erilaisia kulttuureja ja puhuttu erilaisia kieliä. Però no es tracta d'un concepte cert. De fet, amb el meu amic Palvi Majaniemi hem rigut molt quan es diu que els finlandesos no saben com fer front al racisme, perquè a Finlàndia, a diferència d'altres països, no s'han trobat en la situació de ser un país multicultural, però Finlàndia solia estar sota el domini suec i rus. I a més, hi ha minories antigues com els tàtars, els jueus, els karelians, els samis i els gitanos. Parlem de diferents cultures i diferents idiomes que sempre han estat presents a Finlàndia. Kun äärioikeistolainen asenne kasvaa ja rasismi
rasismi aletaan taas normalisoida, niin nyt viimeistään on aika lopettaa. Suomi on aina ollut valkoinen narratiivin ylläpitäminen. Ja yksi työkalu tähän on romanien historian näkyväksi tekeminen. Tuntemus Suomessa aina olleesta moninaisuudesta, syrjinnän ja sorron historiasta auttaa tunnistamaan virheet ja vääryydet, mitä historiassa vähemmistöille on tehty. Me näemme Suomessa hyvin sen, mitä tapahtuu, kun epäkohtiin ei puututa. Aika legitimoinen. Väärästä tulee normi, jota toistetaan, koska näin on aina tehty. Amb l'augment de l'extrema dreta i la normalització del racisme, és hora de mantenir, de deixar de mantenir la narrativa blanca del passat i el present de Finlàndia. I una eina per aconseguir-ho és fer més visible la història gitana. Reconèixer que Finlàndia sempre ha estat un país multicultural i ser conscient de la història de discriminació i opressió ajuda a reconèixer la injustícia a què s'enfronten. A què s'han enfrontat les minories en el passat. A Finlàndia podem veure molt clarament què passa quan no s'interfereix en la injustícia, quan no es frena el temps, al final legitima la injustícia. El que està malament aviat es converteix en la norma que repeteix una vegada rere l'altra, perquè el món sempre ha funcionat així. Mista ja reagoida syrjintään, mutta romaneihin kohdistuva syrjintä on niin normaalia, että se usein vain sivutetaan. Esimerkiksi romanit kokevat laajaa syrjintää työnhaussa. Romanin on hyvin haastavaa päästä edes niihin töihin, joissa koulutusta tai aiempaa kokemusta alalta ei tarvita. Kun romaninainen pääsee kaupan kassalle töihin, se on meillä vielä niin poikkeuksellista, että media tekee siitä jutun. Jos romanin pääsy kassatyöhön on niin poikkeuksellista, että se ylittää uutiskynnyksen, eikö tässä ole niin merkittävä epäkohta, jonka pitäisi ravistella yhteiskuntamme sitä vaivaavasta rasismista hereille? Näin ei käynyt. Uutinen jätettiin vähälle huomiolle. A Finlandia, podem parlar de racisme i reaccionar davant de la discriminació, però la discriminació contra els gitanos s'ha tornat tan normal que sovint només s'ignora l'experiència dels gitanos. Es veu amb una gran discriminació en el mercat laboral. És molt difícil per a un membre dels pobles gitanos obtenir una feina sense cap requisit d'educació ni experiència laboral prèvia. És excepcional, fins i tot, que una gitana pugui tenir feina com una caixera. Tan excepcional que fins i tot els mitjans de comunicació ho cobreixen. Això és un indicador clar d'un problema a la nostra societat i del racisme que impera la societat. Malauradament, aquesta història d'aquesta dona gitana que treballava de caixera no va rebre molta atenció i, per tant, no hi va haver una gran reacció. Suomessa kyettäisiin kohtaamaan romaneihin kohdistuva rasismi ja syrjintä yhtä rationaalisesti kuin muihin ryhmiin kohdistuva, vaatii sitä, että meidän historiamme tiedetään. Tunnistetaan se rodullistamisen malli, ymmärretään tämän hetkinen antichipsistinen tapa nähdä ja kohdella romaneita. Se ei ole normaalia, sille ei ole oikeutusta. Se on historiasta tuleva vääryys, jota ei ole vielä kyseenalaistettu, jota ei ole vielä osattu tuomita. Tehtyjen vääryyksien tunnistamisen myötä ihmisille voi syntyä halu olla toistamatta historiaa. Tähän minä haluan uskoa. Perquè els finlandesos s'enfrontin al racisme i la discriminació contra els gitanos d'una forma tan específica com el racisme i la discriminació contra altres minories, cal reconèixer la història dels gitanos. Els finlandesos han de reconèixer el model de racialització i entendre que la manera antigitanista de veure i tractar els gitanos no és normal ni de cap manera justificada. Aquesta injustícia, amb les seves arrels profundes en el passat, encara no ha estat qüestionada i, per tant, no condemnada a Finlàndia. En reconèixer les injustícies hi ha la possibilitat de crear una voluntat compartida, de no voler repetir la història. En això vull creure. Historiasta. Katsotaan asiaa romani-identiteetin kannalta.
Monen romanin romani-identiteetti on heikko. Tämä näkyy muun muassa sisäistettynä rasismina, itseinhona, häpeänä romaniudesta. Meitä ympäröivä yhteiskunta ei puhu meistä kauniisti. Romaniuuteen on liitetty muiden toimesta vahvoja negatiivisia stereotypioita. Sanaa romani tai mustalainen käytetään synonyymeinä, kun jotakin ihmistä halutaan haukkua. Meille myös tarjotaan mahdollisuutta menestyä elämässä, jos me piilotamme romaniuutemme, esimerkiksi vaihtamalla nimeä. Ei kukaan halua olla epäonnistuja tai pilkkanimi muille. The Roma identity. Ara parlarem de la història dels gitanos des del punt de vista de la identitat gitana. La identitat gitana de molts gitanos a Finlàndia és feble i això es pot manifestar com racisme interioritzat, autoodi o vergonya de ser gitano. La societat que ens envolta no parla gaire amablement de nosaltres. Hi ha molts estereotips negatius associats al fet de ser gitano. I les paraules gitano, la paraula gitano és una paraula que es fa servir com un nom de menyspreu. I se'ns ofereix la possibilitat de tenir èxit a la vida sempre que amaguem els nostres antecedents canviant els nostres noms. I ningú vol ser vist com un fracàs o com un blanc del ridícul. Oman historiansa arvon ja ottavat siitä omistajuuden. Tähän pisteeseen pääsemiseen tarvitaan sitä, että romanien historia pidetään esillä. Saadaan yhteiskunnallista kiinnostusta ja puhetta siitä. Romanista voi puhua muutenkin kuin negatiivisen tulokulman kautta. Monen romanin sisäistämä rasismi ja itseinhon vaikutus näkyy muun muassa heikkona mielenkiintona ja tiedon puutteena omasta historiasta. Jos muut yhteiskunnassa puhuvat ja mediassa huomioisivat meidän historiaa, niin se välittää viestin, että meilläkin on oikeus puhua siitä ja tuntea ylpeyttä siitä. Tietämys omasta historiastaan antaisi vankan ja terveen tuen romani-identiteetille. El poble gitano necessita veure el significat de la seva història i apropiar-se'n d'aquesta història. Per aconseguir-ho, hem de promoure la història gitana, despertar l'interès social i fomentar discussions i debats relacionats amb ella. Quan es parla dels gitanos, l'enfocament negatiu no és l'única manera d'abordar el tema. El racisme i l'autoodi que molts gitanos han interioritzat és manifesta en la manca d'interès i coneixement cap a la seva pròpia cultura. Si la societat i els mitjans de comunicació parlessin i tinguessin en compte la nostra història, transmetrien al poble gitano el missatge de tenir dret a parlar-ne i fins i tot a sentir-se'n orgullós de la seva pròpia història. Conèixer la pròpia història crearia una base sòlida i saludable per a les identitats gitanes. Tähän asti romanien historia on ollut muiden kuin romanien kirjoittamaa. Romanien historia on ollut tutkijoiden ja historioitsijoiden käsissä. Jos romanien koulutustaso olisi erilainen, myös tämä tilanne voisi olla toisenlainen. Mutta kun tilanne on mitä on, niin historiamme, kielemme ja kulttuurimme asiantuntijat näyttävät tulevan valtaväestöstä. Toki he ovat osana tutkimusprosessiaan haastatelleet ja kuulleet romaneita, eli näin olemme olleet mukana. Mutta tutkijat ovat määritelleet, mistä puhutaan, millä kulmalla ja kuinka. Suomen romaneilla on myös heikko luottamus viranomaisia ja tutkimuksia kohtaan. Ja tämä varmasti myös vaikuttaa siihen, mitä romanit noissa haastatteluissa haluavat tai uskaltavat jakaa. Fins ara, la història dels gitanos ha estat escrita per persones que no són gitanes. Ha estat en mans d'investigadors i historiadors. Si el nivell educatiu del poble gitano fos diferent, la situació que vivim també podria ser molt diferent. Però, com que és el que és, els experts de la nostra història, llengua i cultura semblen pertànyer a la població majoritària. Naturalment, aquests experts han entrevistat i escoltat les històries dels gitanos durant els seus projectes de recerca, de manera que ens han inclòs en aquests projectes en certa manera. Però el que els investigadors han de definir són els temes de debat, així com l'enfocament d'aquests debats.
la confiança en les autoritats i els estudis dels gitanos finlandesos és relativament baixa. Això segurament afecta el que els gitanos senten que volen o s'atreveixen a compartir en les entrevistes. Vuonna 2012 julkaistiin Panu Pulman toimittama Suomen romanien historiakirja. Tätä oli tukemassa opetus- ja kulttuuriministeriö. Tämän enempää ei ole ollut eikä tällä hetkellä ole tukea valtiolta suoraan Suomen romanien historiaan liittyen. Panu Pulman toimittama teos on hyvä ja laaja, melkein 500-sivuinen opus. Kuinka todennäköistä on, että matalammasta sosioekonomisesta asemasta tulevat henkilöt, tässä tapauksessa romanit, lukisivat tuon kirjan? Kirjan ensimmäisellä sivulla mainitut Ruotsin kuninkaat, kaarlet kumppaneineen, eivät välttämättä lisää lukuintoa, jos kirjaan on alun perin tartuttu lukeakseen romanien historiasta. Kyse on saavutettavuudesta. El suport a la història gitana donat per l'estat finlandès no ha estat fort. El 2012 es va publicar un llibre escrit per Panu Pulma sobre la història dels gitanos finlandesos. El Ministeri d'Educació i Cultura finlandès va ser un dels defensors d'aquest llibre i promotors del llibre. De fet, aquest és tot el suport que la història dels pobles gitanos finlandesos ha rebut per part de l'estat fins avui. El llibre de Pulma és una gran obra, una obra molt extensa de gairebé 500 pàgines. Però quina probabilitat tindria una persona amb un nivell socioeconòmic més baix, un gitano, per exemple, de llegir aquest llibre? Els noms dels múltiples reis suecs esmentats a les primeres pàgines del llibre poden no despertar un interès per llegir més a fons si la intenció inicial ha estat familiaritzar-se amb la història dels gitanos. Estem parlant d'una qüestió d'accessibilitat. 2023 romanihistorian kuukauden. Kampanja koostui kuukauden ajan päivittäin sosiaalisessa mediassa julkaistavista lyhyistä tarinoista ja historiallisista faktoista. Tarinat oli kerätty iäkkäimmiltä romaneilta ja tarinat sijoittuivat 50-70-luvun Suomeen. Tarinoita kerätessä tuli myös esille se, että mitä tarinoita niin sanotusti uskaltaa kertoa. Esimerkiksi viinan myynnistä kertovaa tarinaa kertoessa vanhus mietti, että voiko sitä kertoa julkisesti, aiheutuuko siitä romaneille haittaa. Tarinan tapaus on tapahtunut vuosikymmeniä sitten. Se on tarina selviytymisestä ja se huipentuu inhimillisyyteen ja välittämiseen. Tuokaan tarina ei olisi nähnyt päivänvaloa, jos siinä ei olisi ollut haastattelijana ja kirjoittajana toista romania. A l'abril del 2023 es va dedicar tot el mes a la història del poble gitano. La campanya del mes de la història gitana va consistir en històries curtes, diàries i fets històrics que es van publicar a les xarxes socials durant un mes. I aquestes històries van ser explicades per persones grans de la comunitat gitana i es va ambientar a la Finlàndia dels anys 50 i 70. I mentre recollien les històries va sorgir la pregunta de què es podia arribar a compartir. De fet, hi va haver una persona gran que es preguntava si podia explicar públicament una història sobre la venda d'alcohol sense que això afectés negativament a la seva gent. Aquest incident havia tingut lloc fa dècades i era una història que tractava sobre la supervivència, la humanitat i cuidar-se els uns dels altres. Si l'entrevistador i l'escriptor no hagués estat un gitano més, la història no s'hauria compartit mai. Romanin historian kuukaudesta romanilta tulleet palautteet olivat positiivisia. Vaikka somepostauksissa käsiteltiin myös raskaita ja ikäviä aiheita, oli monen romanin palaute vielä kampanjan päättymisen jälkeen, että niitä oli kiva lukea. Tätä kampanjaa ennen romanien historia ei ole ollut näin esillä somessa. Meidän historiallamme on väliä. Se on aika tehdä näkyväksi. Historiamme vaatii tunnistamista ja tunnustamista.
Els comentaris sobre aquest mes de la història gitana van ser positius i, tot i que algunes de les publicacions de les xarxes socials van ser una mica extenses, molts gitanos van expressar que havia estat agradable llegir aquestes històries. Fins i tot després que la campanya hagués acabat. Abans d'aquesta campanya, la història gitana mai havia rebut tanta atenció a les xarxes socials. La nostra història importa i és el moment de fer-la visible. La nostra història requereix reconeixement. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Leif, i moltes gràcies, Anna, per la traducció. Veiem que realment és encara difícil poder tenir accés a aquesta història i que és gràcies a les noves tecnologies, a les xarxes socials, que es pot transmetre en aquests moments aquesta història. Ara tenim a la Chiara Nencioni, de la Universitat de Pisa i Florència, Itàlia, afiliada a l'Institut Nacional Ferruccio Parri per la resistència i la història contemporània. Investiga sobre la història i la política contemporània, el poble romaní, els Balcans i l'Holocaust. Chiara, et cedeixo la paraula. És un plaer tenir-te aquí avui. Sí? Funciona. Molt bé, gràcies. Hola a tothom. És un plaer ser aquí i m'agradaria donar-vos a tots les gràcies per haver vingut, en especial a Eurom i a Novact per haver-me convidat. És un plaer poder parlar dels gitanos, tot i que no se'ls ha d'anomenar així, ni gitanos en anglès, gipsis, ni zingari en italià. Els hem d'anomenar pobles gitanos, Roma Sinti en anglès. Són poc coneguts a Itàlia. En una condició precària deguda als clixés i als estereotips i prejudicis que pateixen. Jo parlaré ara de la persecució gitana per part de la dictadura feixista italiana i els records d'aquest crim a la societat italiana actual, on avui en dia també els gitanos continuen sent víctima de discursos d'odi i de segregació. El totalitarisme feixista va perseguir el Sinti i el Roma. A partir de la dècada del 1920, la política feixista es va anar radicalitzant progressivament, esbossant quatre períodes de referència. El primer va del 1922 al 1938. Aquí, el rebuig i l'expulsió forçosa dels gitanos estrangers, o que se suposava que ho fossin, del territori italià. La segona fase va anar del 1938 al 40. Aquí es va fer una neteja ètnica contra tots els gitanos, sobretot a les fronteres, al nord-est, i el seu confinament a Sardenya i en altres llocs aïllats. La tercera etapa va ser del 1940 al 1943. Es van arrestar tots els gitanos, els estrangers o els italians, i es van crear una xarxa de camps de concentració a Itàlia que estaven reservats exclusivament per als gitanos. I la darrera fase, i la pitjor, esclar, va ser la que va anar del 1943 al 45. Aquí es van arrestar tots els gitanos, va ser la República Social Italiana qui ho va fer, i els va deportar als camps de concentració nazis. Tot el procés cap a la persecució dels gitanos i del Sinti a Itàlia va anar recolzat per als estudis de professors universitaris, entre ells del Guido Landra i del Renato Simizzi, que van elaborar i difondre conceptes relacionats amb la raça gitana, és a dir, una inferioritat en l'esfera psicomoral i una tendència innata cap al nomadisme i la criminalitat. El Porraimos, a Itàlia, és molt poc conegut.
Durant la primera dècada del segon mil·lenni, els documents relacionats amb la concentració de Sinti i de Roma de Gitanos es van publicar entre el 2012 i 2013, gràcies a un projecte finançat per la Unió Europea que es diu Memòries. Va ser el primer museu virtual que es va crear sobre el Porraimos a Itàlia. Aquí en veieu la pàgina web, que també està traduïda a l'anglès. Aquest projecte pretén reconstruir la història i la memòria de la deportació del poble gità i inclou documents online, entrevistes a testimonis, una mena de lloc memorial, i ha implicat a la població gitana. I el 2023 es va crear un projecte també en relació amb això per reforçar la memòria històrica del Porraimos per lluitar contra la discriminació. I això s'ha fet en continuïtat amb les noves memòries i pretén reconstruir la memòria de la discriminació i de la persecució que van patir durant el període nazi i feixista, i després també per poder construir una societat més inclusiva per al present. És important també disseminar els coneixements sobre el Porraimos i incloure aquest tema als llibres de text. A Itàlia no tenim res que s'hi assembli. En els llibres de text no se'n parla. Sí que es parla alguna cosa sobre la persecució jueva, però no sobre la persecució contra altres minories, en especial contra els pobles gitanos. També hi ha un enllaç entre la discriminació nazi, feixista i la persecució dels gitans, un prejudici nacional que encara continua. Veiem les connexions. Herman Arnold va ser un funcionari mèdic alemany que va morir fa pocs anys, el 2005. Se'l coneixia com el principal expert gitano i estava plenament convençut sobre el control de l'eugenèsia de la població gitana mitjançant l'esterilització. I voldria destacar que l'esterilització a Europa, per exemple a Suïssa, només es va detenir el 1980. Atenció! La seva publicació, sobretot It's Goiner, es va convertir en una... vaja, en l'obra mestra sobre els estudis gitans, i parlava del primitiu dels gitans i de la incapacitat que tenien per tenir un coeficient intel·lectual normal, i va formular, segons la seva teoria, la pedagogia gitana, que seria la base de moltes experiències d'educació de nens gitanos, també a Itàlia, i que només ha començat a ser criticada des de la perspectiva científica i política a partir dels anys 80. A Itàlia, a partir del 1960, no hi havia ni coneixements sobre el Porraimos, però en canvi el llibre d'Arnold era molt popular. Una pedagoga, Mirella Carpati, en col·laboració amb don Bruno Nicolini, el 1963, va fundar una associació que s'anomenava La Obra Nòmada i reconeguda com una associació moral i sense afany de lucre per decret presidencial el 1970. Aquesta òpera nòmadi, La Obra Nòmada, continua present arreu del país en 27 seccions que van des de Bolzano al nord a Sicília al sud, i compta més de 500 membres i pretén promoure la integració de les minories gitanes, sinti i viatgeres a la societat italiana i obtenir el reconeixement dels gitanos i dels sinti com a minoria ètnica i lingüística, contrarrestar els prejudicis generalitzats al voltant de la població gitana i exercir la mediació cultural entre aquestes minories i la cultura majoritària. I des dels anys 60 la cultura gitana era força desconeguda. Continuava havent-hi estereotips com el fet que els gitanos eren perillosos o nòmades o retardats. El 1963 el Carpati va començar un projecte pedagògic gitano que s'anomenava Romano Tem, que vol dir el món gitano. Va realitzar proves de coeficient intel·lectual en nadons gitanos i va avaluar el coeficient intel·lectual d'entre 0,81 i 0,96, és a dir, entre nivells baixos i mitjans.
Aquesta convicció va ser la que va portar els membres de l'associació Òpera Nòmadi a crear unes classes especials que anomenaven l'Hachodrom sobre els nens gitanos sense aquestes habilitats per estudiar amb altres nens i posar-los en unes escoles especials per persones amb discapacitat mental. Això va provocar que es mantinguessin els estereotips sobre aquesta minoria i va perllongar l'exclusió social que viuen en el present. Era una mena d'etnocidi cultural. Aquestes classes de l'Hachodrom van ser els primers intents explícits d'assimilar els gitanos. Van ser abolides oficialment el 1977, però en algunes ciutats italianes aquestes classes de l'Hachodrom van continuar actives com a mínim fins a mitjan la dècada dels 80. Es considera que hi ha una mitjana de... A veure, ara la inclusió escolar dels pobles gitanos encara és problemàtica a Itàlia. Es calcula que a Itàlia de mitjana hi ha uns 150.000 gitanos aproximadament, cosa que representa el 0,23% de la població general del país. Per tant, és una xifra petita en termes absoluts i també en termes relatius. A causa de l'ampliació de la Unió Europea cap a l'est, entre el 2004 i el 2007, uns 2 milions de gitanos van adquirir la ciutadania europea i molts països, com ara Itàlia, però no només, perquè França, Gran Bretanya i Bèlgica, van intentar restringir la seva llibertat de moviments perquè la por a la invasió dels gitanos, manipulada per l'ús distorsionat de les dades, les històries i les imatges, és el que molts governs van utilitzar per justificar les dràstiques mesures que han anat prenent per aturar l'arribada dels gitanos. En un país com a Itàlia, amb un debat polític i públic exagerat en contra dels gitanos, això ha afavorit la propagació de comportaments xenòfobs i antigitanos. A Itàlia, el percentatge de nens gitanos de menys de 16 anys és 3 vegades superior a la mitjana nacional. El percentatge de nens gitanos és del 45%, la mitjana nacional del 15%. És a dir, Itàlia és un país de vells. Per tant, la població gitana és jove, té una alta taxa de natalitat, però una esperança de vida baixa. El percentatge de persones més grans de 60 anys només representa el 0,3%, és a dir, és una desena part de la mitjana nacional, que seria d'un 25%. I això es deu a les condicions de vida precàries que veuen. Els gitanos s'enfronten diàriament a la pobresa, a l'exclusió social i al racisme. Però els dos fenòmens per separat, la pobresa i el racisme, en realitat estan estretament relacionats. Un informe del 2013 de l'Associació del 21 de juliol sobre l'antigitanisme a Itàlia arribava a la conclusió que els estereotips sobre els gitanos s'alimenten a partir de les declaracions dels polítics i els informes de premsa. Segons aquest informe, a Itàlia hi ha cada dia es registraven 1,43 casos d'incitació a l'odi i a la discriminació contra els gitanos, la majoria per declaracions de polítics difoses pels diaris, els llocs web i les xarxes socials. Els estereotips i els prejudicis contra aquestes comunitats es nodreixen d'una mitjana diària de 1,86 incidents de desinformació des dels mitjans locals i nacionals. Mitjans de comunicació, volem dir. El 75% dels casos d'incitació a l'odi es poden atribuir als polítics. D'aquests, el 59% procedeixen de membres de partits de dreta o de centre-dreta. Ara tenim bastant de feixisme al govern, així que podem imaginar quina és la situació actual a Itàlia. El 58% dels casos d'incitació a l'odi es poden atribuir als ciutadans particulars i el 20% es poden atribuir als periodistes.
Però els diaris, a més, difonen primer els discursos d'odi i després els segueixen als llocs web, Twitter i Facebook. Des del punt de vista de la ubicació geogràfica, els discursos d'odi al centre nord d'Itàlia, on hi ha la Lliga Nord, que és molt, on va néixer la Lliga Nord, un partit molt de dretes, ocupen el lideratge relatiu, amb un 52%. El 22% procedeix de la Llombardia, que és la regió més rica del país. Al centre sud hi ha un 43% de tots aquests atacs d'odi. Però les dades més significatives es refereixen a la capital, Roma, que representa el 32%, gairebé un terç de tots els discursos d'odi del país. Allà hi viuen 4.500 gitanos en campaments nòmades. Després parlaré d'aquests campaments gitanos. I són doncs, persones marginades socialment i privades de llocs de treball i de drets. Perquè el primer problema són els campaments nòmades. Aquesta és una realitat que, amb molt poques excepcions, no existeix en altres països europeus. Estan caracteritzats per unes condicions humanes i degradants de cruel marginació incompatibles amb qualsevol projecte d'inclusió o d'integració. Aquests assentaments gitanos molt sovint són destruïts i no se'ls ofereixen habitatges de substitució. Fins i tot, encara que la majoria dels gitanos, 4 de cada 5, viuen a cases a Itàlia i estudien i treballen i porten una vida com la de qualsevol altre ciutadà italià o estranger, els informes de la degradació d'aquests campaments nòmades són el que més es veu. El debat polític sobre el tancament d'aquests campaments gitanos ja fa 10 anys que dura, però segons la UNAR, que és l'Oficina Nacional de Discriminació Racial, contra la discriminació racial, en un informe del 2023, del setembre, de fa un parell de mesos, s'informava que hi havia uns 26.000 gitanos que encara vivien en situació d'emergència habitacional i que encara continuaven existint 109 assentaments monoètnics a l'aura lliure. Després, el segon problema es refereix a l'educació d'aquests nens que viuen en els campaments nòmades, perquè el 20% no va mai a l'escola o hi assisteix de manera irregular. I els adolescents abandonen l'escola abans d'hora i només n'hi ha un 1% que arribin a la universitat. El tercer problema d'aquest col·lectiu es refereix a la feina. Ser reconegut com a gitano és un obstacle per trobar feina, fins i tot per a aquells que hagin ja iniciat una feina prèvia o un curs de formació laboral i semblin prometedors. I l'últim problema que volia destacar és la participació en la política, perquè els pobles gitanos no tenen prou representació pública. A Itàlia hi ha una proliferació de prejudicis antigitanos. De fet, Itàlia i la República Txeca són els que tenen la més gran hostilitat cap als gitanos de tota Europa. Segons dades del Ministeri d'Interior italià, el 81% dels italians diuen que els agraden poc o gens els gitanos. I les afirmacions que s'associen amb els gitanos és que són lladres, això ho diuen el 92% dels enquestats, que són tancats, el 87% ho pensa, que viuen en campaments a les vores de les ciutats perquè ho prefereixen fer així, això ho pensen el 83%, el 65% pensa que estan marginats i que tenen un sentit molt profund, molt arrelat de la llibertat, això ho pensen el 85%. I segons l'Eurobaròmetre, que és l'enquesta de valors europeu, el 47% dels italians afirmaven sentir-se incòmodes amb la idea de tenir un gitano com a veí. Només el 7% responen positivament a la pregunta: estaries disposat a tenir amics gitanos? Així que, en general, es pot dir que l'opinió dels italians sobre els gitanos és negativa. Són la gent que menys agrada als italians. És la pitjor categoria social. El creixent antigitanisme de la societat italiana dels darrers anys ha provocat
diferents advertències d'organismes internacionals cap a Itàlia. Per exemple, hi ha hagut advertències del Consell d'Europa als anys 2008, 9 i 11 i el Comitè per a l'eliminació de la discriminació racial de l'ONU, el CERDÀ. L'informe, encarregat per la Comissió de Drets Humans del Senat el 2011, va revelar la reticència de les persones a declarar-se gitanos. I això es deu a la tendència general de vincular la imatge dels gitanos a tota forma de desviació i de delinqüència. La imatge dels gitanos a Itàlia està marcada per el desconeixement. El 56% dels italians diuen no tenir la més mínima idea de quants gitanos viuen a Itàlia. El 84% dels italians creuen que aquests grups són principalment nòmades. Només el 24% saben que la meitat dels gitanos són ciutadans romans. Les seves històries són poc conegudes, en part perquè molts gitanos són reticents a revelar la seva identitat per por dels prejudicis generalitzats i hostils. I què està fent el govern de l'italià? La UNAR va implantar la primera estratègia nacional per a la inclusió de gitanos i cinti viatgers per l'any 2012 i 2020 i la segona 20. I la segona estratègia nacional per la igualtat, inclusió i participació dels gitanos i dels cintis del 2021 al 2030 es va aprovar el passat mes de maig, el 23 de maig del 2023. I què fan les comunitats de gitanos per lluitar contra els prejudicis? Fa 3 anys, la comunitat romana o gitana de la Unió Italiana es va fundar una acadèmia nacional romana que ofereix cursos gratuïts sobre la cultura gitana, l'antigitanisme i que lluita per al reconeixement de la Porraimos i que el govern italià aprovi lleis sobre el reconeixement de les minories lingüístiques a Itàlia. Aquesta associació, la UCRI, treballa per garantir habitatges estables i igualtat de drets i el 2021 va fundar l'Acadèmia Gitana Nacional, aquí en teniu la web, que ofereix cursos gratuïts sobre la cultura gitana, l'antigitanisme i la Porraimos. I quins són els centres de recerca? Què fan les universitats per lluitar contra la discriminació i permetre que tothom conegui què és el Porraimos? Doncs el 2021, una trilogia de llibres que es titula Travessar Auschwitz, de Luca Bravi, de la Universitat de Florença, i Eva Rizzi, de la Universitat de Verona, es va publicar el 21. I també hi ha una exposició fotogràfica Memoria Sinti que es va presentar a Bolònia el 2023. També hi ha un museu virtual sobre el Porraimos. Es va renovar el 2023. De moment només hi ha 2 memòries, i això us ho dic específicament a vosaltres, només hi ha 2 memòries escrites per gitanos italians publicades. La primera es titula Zigani, d'Itàlia i Roma, de Giuseppe Lekpachovic, el 1975, i la segona es titula Strada Patria Cinta, de Nudo Bedar, publicada el 1998. Però aquest any, el 2023, Laio Diranya és gitano, va publicar Vita in Cammino, l'autobiografia d'una família gitana de Milà, i Yuki Yatzenberg va publicar El diari di Yuki, un document únic en la seva categoria, situat entre els anys 50 i l'actualitat, és un viatge autobiogràfic que reflecteix la lluita quotidiana per la supervivència. I aquí, aquest gener, va començar un segon projecte sobre la lluita per recordar el Porraimo i lluita contra la discriminació, i també hi ha altres projectes en història contemporània, per exemple, a Modena, Luca Grosseto, i a la universitat, per exemple, algunes universitats com la de Chiacchi i la de Florència comencen a fer conferències i cursos de formació per professors i estudiants
sobre aquesta qüestió. El meu assaig, A Forza di Essere Vento, s'imprimirà al gener del 2024. És un llibre format de dues parts. La primera part és un assaig històric sobre la persecució feixista, la concentració i la deportació del poble gitano, i la segona part conté transcripcions de testimonis gitanos de primera i segona generació perseguits per al feixisme. I amb això acabo. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Hola. Kiara, thank you very much for... Moltes gràcies, Kiara, per la teva presentació. Com a bona professora, ens has donat una molt bona lliçó d'història dels pobles gitanos a Itàlia. I el que més m'ha agradat és veure com la manca de coneixement sobre els pobles gitanos afecta aquest discurs d'odi i discriminació. I ara passarem a la tercera intervenció d'Emir Gribic, que forma part de l'associació Kali Sara, és assessor polític i expert en drets humans i de les minories, membre de la delegació croata de la IRA, que és l'Aliança Internacional per a la Memòria de l'Holocaust, i membre del Consell de Drets Humans del Govern Croat. Emir, moltes gràcies per venir aquí avui. Et cedeixo la paraula. Gràcies, Núria, i gràcies per convidar-me. I volia donar també les gràcies a Novak per donar-me aquesta oportunitat de parlar de l'experiència de Croàcia. En primer lloc, volia fer referència a aquestes polítiques de memòria democràtica a Croàcia. Aquest era el meu propòsit, però després de parlar amb la resta dels ponents i amb l'organització, sé que no hi ha gaires coneixements sobre Croàcia aquí i he canviat, doncs, algunes de les parts de la meva presentació. Per una altra banda, volia saludar el Seix Gisa de Barcelona, una persona molt coneguda de Kali Sara, que ens visita sovint a Croàcia. I si hi ha alguna persona que tingui interès pel que explicaré ara, també poden contactar amb ell, perquè és el nostre vincle aquí a Catalunya i a Espanya. Jo sóc assessor d'un parlamentari de Croàcia i vull explicar el context de com funcionen les minories a Croàcia i com s'organitzen. Perquè i a la segona part tornaré a la qüestió de la memòria històrica. Però primer cal entendre el marc més global. La comunitat gitana a Croàcia és una comunitat molt diversa, amb uns 17.000 membres, i són una de les 22 minories reconegudes per la Constitució croata. A més, comptem amb 8 membres del Parlament de minories nacionals. Hi ha un d'ells, el senyor Kitasi, que representa 11 minories, no només la minoria gitana. Les minories nacionals, la majoria s'organitzen mitjançant ONGs, i amb el pas dels anys cada minoria nacional ha creat la seva pròpia organització. I fa més de 15 anys que es va crear l'Associació Gitana i va començar treballant amb la preservació de l'idioma del romaní.
I Cali Sara és una organització coneguda per introduir el Dia Mundial de la Llengua Romaní. De la llengua romaní. Aquest ha sigut l'inici de Cali Sara i al principi amb el primer diccionari romaní i croat que es va publicar el 2008. Ara parlarem de l'estructura de Cali Sara. Segons la nostra Constitució, escollim els representants locals de les minories nacionals. I, per tant, aquestes associacions... I tenim una organització que és un paraigües per ONGs més petites i també per representants escollits a les eleccions de les seves comunitats locals. Aquí tenim aquest esquema del 17 que s'ha d'actualitzar, però aquesta és l'estructura. Tenim aquestes organitzacions amb els membres individuals, amb els representants escollits a les eleccions d'aquestes minories i, a més, doncs, hi ha tota mena de membres. Jo diria que el 80% de la comunitat gitana està representada per Cali Sara. Segons l'últim cens, tenim gairebé 18.000 persones de la comunitat gitana a Croàcia i això representa el 0,46% de la població total. No és una xifra molt elevada, tot i que aquesta xifra segurament no és exacta, perquè es parla de més persones, més de 20.000, fins i tot 40.000, i hi ha persones que no es declaren com a gitanes, i això es pot explicar per les altres xifres que apareixen aquí a la pantalla. El 1948 només hi havia 405 gitanos al cens. I això és la conseqüència del genocidi dels pobles gitanos a la Segona Guerra Mundial. Això és Cali Sara, que va començar com una petita ONG treballant amb la preservació de l'idioma i ara ha esdevingut una organització més àmplia. Aquí tenim la Susana Krishmar, la nostra presidenta. No és habitual veure una dona liderant una organització gitana i ens enorgulleix molt que sigui així. Aquesta és la nostra seu al centre de Zagreb. És la nostra oficina central i també tenim oficines regionals i d'altres instal·lacions que no podré explicar en aquesta breu presentació. Simplement vull mostrar algunes fotografies. Aquesta és la biblioteca gitana que tenim a les nostres instal·lacions. Ens sentim molt orgullosos de les tasques que es duen a terme amb els mitjans de comunicació. Veiem aquí aquest parlamentari parlant amb el nostre primer ministre a l'estudi. També tenim una ràdio online, es poden descarregar doncs, les emissions amb en el mòbil, es diu Ràdio Cali Sara. A més, tenim aquesta revista escrita en 4 idiomes i també en l'idioma romaní. Aquest és un dels nostres projectes més grans. De fet, és el més gran. És un projecte en construcció. És un centre esportiu i cultural gitano que s'ubicarà
a la costa de Croàcia, aquest serà el seu aspecte, i estarà disponible per totes les organitzacions gitanes d'Europa. Esperem que es pugui completar el projecte en 2 anys. Aquesta és la previsió. El resultat principal de la nostra feina dels darrers 6 anys és aquest memorial del centre d'Ústica. Es va construir el 2018. Es van iniciar les obres a finals de 2016. Només vam necessitar 1 any i mig per poder construir aquest monument. La idea va venir del nostre parlamentari Caitasi. El 2016 va formar part d'una coalició amb el govern, i un gran pas que va ser introduït pel govern actual, que ara es troba al final de la seva segona legislatura, és un document addicional que, i tal i com s'ha parlat en el cas d'Itàlia, hi ha un document estratègic per la inclusió de la minoria gitana, però aquest document no era suficient en el nostre país i vam dir que necessitàvem un document addicional i que devia incloure tots els projectes que teníem previstos i qui se n'encarregaria, quan es farien i quina seria la seva ubicació. Hi havia unes 20 activitats incloses i feien referència a les diferents necessitats d'educació, d'habitatge, etc., de la comunitat gitana. I una de les parts més importants d'aquest document era la construcció d'aquest monument, aquest memorial d'Ústica. Ústica es troba a prop de Jasenovac, i Jasenovac és una zona on hi havia diferents campaments establerts per l'estat independent de Croàcia, i es tracta, malauradament, del lloc on es van dur a terme més execucions de membres de les comunitats gitanes. Parlem de més de 16.000 execucions. A la part de darrere d'aquest monument hi ha 22 tombes, i no és aquest l'únic lloc on hi havia aquestes execucions, però aquí és on trobem aquestes fosses comuns. La majoria dels gitanos van ser executats el 42. No sóc historiador, jo sóc assessor polític, i aquestes diapositives són del nostre equip que treballen en aquest centre memorial de la comunitat gitana. Hem parlat abans de la importància de la terminologia, i per la comunitat gitana aquest genocidi de la Segona Guerra Mundial s'anomena Samudaripen, i és molt important no confondre-ho amb l'Holocaust, perquè, com deia la nostra col·lega d'Alemanya, per això tenim aquests monuments separats. Perquè el que va passar amb la comunitat gitana va ser molt específic de la comunitat gitana i tenia a veure amb l'estat independent de Croàcia, que no s'ha de confondre amb l'estat actual. Estem parlant de lleis que s'imposaven a principis de la Segona Guerra Mundial en aquesta regió, lleis que es van implementar de forma
molt ràpida i la majoria dels membres de la comunitat gitana van ser executats al 42. No queda cap supervivent. L'últim va morir l'any passat. Per tant, no tenim gaires històries que compartir d'aquests supervivents, malauradament. Veiem aquí exemples dels diaris, de la història. Veiem aquí un llistat obligatori de persones gitanes de Zagreb al 41. Aquest és un altre article que fa referència també a Bòsnia, Hercegovina i altres parts del país. Les deportacions sistemàtiques van ocórrer fins al 42. Mai tindrem les xifres exactes perquè no hi havia un cens de la població gitana. Hi ha moltes històries sobre com es feia aquesta deportació amb vagons de trens i, com dic, no tenim les xifres exactes i mai les tindrem. Bostiza era un campament independent i els gitanos estaven en un lloc separat de la resta dels presoners. Aquí tenim algunes de les xifres del 41 al 45 i tenim 21 fosses comunes a aquest punt d'Oshika. I aquest monument es va inaugurar el juliol de 71 i el memorial es va inaugurar el 83 i el cementiri gità no es va construir com part d'aquest centre memorial amb el suport de Kalisara. Veurem què passarà en el futur d'aquesta zona. Per ara estem contents amb la situació del museu, però en el futur potser hi ha algun canvi. Aquesta és una imatge de la inauguració d'aquest centre d'Ustica. Em sembla que ja es pot veure el fill de l'Spinelli perquè vam col·laborar estretament i, de fet, ara estem col·laborant en un altre projecte també relacionat amb la Segona Guerra Mundial. Aquí tenim més imatges del museu. També volia compartir una cita d'un professor universitari que va escriure sobre la població gitana i va dir que la població gitana a Croàcia tenia problemes de ciutadania, no eren representats pel govern ni local, ni central, ni pel Parlament. I això significa que la comunitat gitana no tenia cap influència sobre la vida política del país. Això és una cita del 2004, però les coses han canviat a partir del 2008, quan es va publicar aquest diccionari i Kalisara va començar a treballar amb més força. I el 2012 es va organitzar la primera celebració per commemorar les víctimes gitanes en aquest cementiri d'Ushitsi abans de construir-se el centre memorial. A partir del 2012 fins ara hem organitzat els dies de commemoració i el Parlament ha adoptat aquest dia com un dia
oficial de commemoració també de l'idioma romaní, com hem vist a altres països i també aquí a Catalunya s'han comentat iniciatives semblants i esperem que altres parlaments acullin aquesta idea que s'ha dut a terme a Croàcia. Quan es va construir aquest centre memorial, també vam decidir construir un altre monument darrere del centre. És un monument que commemora totes les víctimes del genocidi de la població gitana i és un monument amb 120 plaques de marbres amb els noms de totes les víctimes que es coneixen fins a la data d'aquest genocidi. Aquí veiem algunes imatges addicionals d'aquest monument. A la dreta es veu un monument de la Marine Marinich i és l'últim projecte dedicat a ella perquè ella va salvar a Kosovo a una nena jueva. Aquest és el mur del patiment. A més, estem contents de comptar amb el suport del govern i de diverses institucions públiques. Durant els últims anys, aquest dia de commemoració s'ha retransmès per la televisió pública i no és gens fàcil aconseguir que la televisió pública faci un seguiment d'un esdeveniment d'aquesta classe. Veiem aquí el nostre primer ministre, ja Susana Kirchner, que és la presidenta de la nostra associació, i també el Valenciery, que és el responsable de l'Oficina de Drets Humans del govern i, a més, pertany a la comunitat gitana. Aquestes són imatges del primer ministre amb membres del govern, amb ministres del govern a Utsitsa, i aquest esdeveniment es repeteix cada any. Al centre organitzem activitats molt diverses. Una de les activitats és l'escola d'estiu pels joves de la comunitat gitana. A aquesta escola d'estiu s'organitzen conferències abans del 2 d'agost de cada any i hem col·laborat amb diverses institucions, com ara la del Memorial de Bòsnia. Necessitaria moltes hores per explicar tots els projectes i totes les activitats que es duen a terme. Són moltes. I el nostre objectiu és que el Centre Memorial d'Ústica s'inclogui dins dels plans d'estudis. Aquestes són altres imatges d'aquestes fosses comunes que he mencionat abans. Aquestes línies de ciment marquen els límits d'aquestes fosses i aquí tenim el president actual de Croàcia. Aquesta és una fotografia de quan es va inaugurar aquest centre amb membres del govern. Bé,
crec que acabaré aquí. Són moltes les coses per explicar, però també m'agradaria deixar temps per les preguntes. Aquí a Barcelona tenim el CEL, l'he presentat abans, i pot ser la persona de contacte per qualsevol que vulgui col·laborar amb nosaltres. Només cal parlar amb ell i espero que puguem continuar amb la nostra bona cooperació amb les organitzacions de Barcelona. Gràcies. Thank you very much. Moltes gràcies per ajudar-nos a entendre una mica millor tota la tasca que heu realitzat a Croàcia sobre les comunitats gitanes. I moltíssimes felicitats a l'organització Calissara, perquè sé que esteu fent una feina excel·lent i esteu organitzant moltíssimes activitats per mantenir viva la memòria dels pobles gitanos. M'ha agradat molt veure aquest centre a Ústica, aquest memorial, i que ens dona moltes idees. Sé que hi haurà moltes coses a fer, però moltes d'aquestes idees ens ajudaran i seran inspiradores per nosaltres i per altres associacions europees per continuar treballant a favor de la memòria. I gràcies a ser el membre de Calissara, que també és aquí entre nosaltres, i estic convençuda que les associacions que veurem a la tarda, que se centren més en polítiques locals, segur que establiran més contactes amb vosaltres per treballar plegats. Crec que tenim temps per donar peu a una o dues preguntes del públic, així que, si en teniu, ara és el moment. Amb micròfon, sisplau. Fala, Emir, de Torri Eche. Budbacht es Estipes Atumenge. Buenos días. En primer lugar, felicidades por este evento, por esta jornada. Creo que es muy importante organizar como jornada en este tema. Pongo aquí para no darles palabra. Pues yo creo que es importante crear esta jornada de trabajo y además reflexionar, pero voy a dedicar dos minutos para hablar sobre un punto de vista interna romaní, ¿no? Y creo que se habló muchísimo tema de Italia, Finlandia, Croacia, ¿no? Todos son cosas muy interesantes, pero también nosotros como romaní, como gitano en este caso, tenemos que, ¿no?, hacer ver cuáles son cómo son los mecanismos, ¿no?, de activarnos y de pensar. Y no sé si todo el mundo entiende el castellano, pero bueno, creo que sí. No sé si Emir quieres... ¿Entiendes? Resumir, súper. Bueno, en primer lugar... me alegro mucho ver aquí la sociedad romaní que está presente. Es una forma también de hacer ver que es un tema interesante. Una cosa, cuando hablamos del genocidio o de celebraciones internacionales o europeas, siempre es importante poner los títulos romaní. Cuando hablamos de local o a nivel estatal, pues podemos hablar de gitano. Cuando hablamos de genocidios o en este caso de conmemoración, pues hablamos de romaní, que es muy importante. ¿Cómo hablar del campo de concentración o exterminio? Es casi lo mismo, pero son cosas muy diferentes, ¿no? Yo quiero decir solo una cosa, que ha habido como, después de la Segunda Guerra Mundial, ha habido un silencio enorme desde el pueblo romaní, ¿no? Como es esconderse, ponerse un momento al lado, pero nos ha costado muchísimo tiempo arrancar a hacer conocer el genocide, el holocausto, ¿no? Como vimos, el tema del Porraimos en Italia se ha usado muchísimo tiempo, en este caso, porque no se sabía la terminología, no se había decidido, porque fueron todas expresiones muy de impulso, ¿no? Hoy en día, como decía antes el Emir, que en Croacia se decidió el Samudaripen. Creo que es la parte más adecuada. Hay que pensar sobre este camino, ¿no? El movimiento, cuando hablamos del holocausto romaní, tenemos que pensar a dar a conocer también una parte que es muy importante, que todo esto no ha nacido el reconocimiento, ha habido un movimiento de lucha, de activismo gitano, ¿no? Antes habíamos visto alguna imagen de Romani Rose, ha tenido que hacer locura para poder obtener resultados.
Yo creo que esto es importante también de este el factor. El activismo, como lo activista, como yo aquí, la prima Paqui, el primo Ricardet, no, nunca dormimos, ¿no? Estamos siempre a la reta. Por lo tanto, el antigitanismo no nos permite avanzar en otro campo. Ocupa nuestro espacio, el 70, el 80, el 90%, no sé, pero ocupa muchísimo espacio de nuestro tiempo. Nunca podemos avanzar en otros campos. Por lo tanto, yo creo, en este sentido, no tenemos tiempo de construir nuestra identidad, ¿no? Como se hablaba antes del punto de vista de Finlandia, no nos permiten. Por lo tanto, yo creo también en Italia, puedo hablar porque soy gitano de la ex Yugoslavia, pero nací en Italia y sé muy bien la temática italiana. Y Italia, bueno, primero de todo tenemos que abolir y quitar los campamentos gitanos. Esto es el primer paso que tenemos que dar. Por lo tanto, yo creo que en España tenemos una posibilidad de construir esta memoria, pero no hace falta también un poco de locura, como de Romani Rose. Tenemos que crear esta unión, como se creó en Croacia, crear esta comisión de la verdad, como se creó en Alemania. Y entonces, ahí vamos a pensar. ¿Qué pasó aquí con la Gran Redada, ¿no? Con el Barroi Sardipenne Romano, sería? ¿Qué pasó? ¿Qué pasa? Porque se habla muy poco, se habla solo del cuando hay la fecha, del 30 de julio, ¿correcto, Paqui? Por lo tanto, yo creo que es importante. ¿Vamos a reconocer esto o qué? ¿Vamos a crear calle dedicada a esto? ¿Vamos a crear, no? Porque en Croacia tenemos muchísimo movimiento. El Emir se olvidó, creo, de decir que hay un monumento en un parque dedicado entero al 5 de noviembre del Día del Internacional del Pueblo Gitano, de la lengua romaní. Por lo tanto, no creo que es un paso muy importante. En Italia, Lanzano, con Santino Spinelli, hicimos el primer monumento, todo junto, recogimos dinero de nuestro bolsillo para crear este monumento. Claro, yo creo que aquí hace falta crear toda esta comisión de la verdad, poner reparación histórica, deuda histórica. Tenemos muchísimo que hacer aún, porque estos países nos hacen ver qué se ha hecho y qué está haciendo. Por lo tanto, yo creo que es importante también dar pasos importantes para poder reconstruir eso. Aquí sabemos que también el genocidio lingüístico, ha habido un genocidio lingüístico, los gitanos no hablan romano, han perdido el caló completamente, por lo tanto es otra fase, ¿no?, que tenemos que dar. Es importante construir, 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 pero también es importante crear diálogo con otro gitano, con otro romaní, para saber qué se está haciendo para coger de buena praxis. Yo creo que Italia no es una buena praxis, no es buena praxis. Croacia sí que es una buena praxis, Alemania sí que es una buena praxis. Podemos coger ejemplo y saber el movimiento, pero yo creo que Romani Rose, cuando hablamos del 2 de agosto, y aquí quiero pasar después la palabra a usted, Caco, para que diga dos palabras que hicimos en el 2014. Creo que todo aquello movimiento de jóvenes, cuando hablamos del 2 de agosto, por Romani Rose, desde muchísimos años, de los años 80, empezó, creó con su bolsillo, con su dinero, el monumento en el Auschwitz, ¿no? Por lo tanto, yo creo que cada año se hacía esta ceremonia. Cuando empezamos en el 2009 a crear el movimiento, el Digna Vistar, que significa mira, no olvide, pues todo ese movimiento se hizo valor. Creo que en el 2014 hicimos muchísimo a llegar a dar a conocer el 16 de mayo como Día de la Resistencia, pero también el 2 de agosto. En el 2014 estuvimos 1000 personas junto, mano por mano, con los sobrevivientes que hoy en día, por desgracia, ya no están, pero me gustaría que usted pueda decir dos palabras de este momento. ¿No? No. Es seguramente que esta será mi última intervención. No voy a ir a ningún sitio más. ¿Por qué? Respeto a todo el mundo, pero estoy cansado de luchar en el desierto. Siempre he dicho que por favor nos dejen equivocarnos. Ustedes, no digo ustedes, los que representan a ustedes, nos han dejado nunca hablar. Y cuando han hablado, hemos hablado, hemos tenido que callar. Siempre tropezamos en la misma piedra, que es el genocidio nazi, hizo 500.000 víctimas gitanas. Es falso. Por favor, pregunten. Si no saben, pregunten qué contestaremos. Déjennos equivocarnos. No nos dejan equivocar. No nos preguntan nada. Morir,
murieron el 34% del pueblo mundial. 3 millones de gitanos. Ahora, ya empiezan a decir que somos 1,5 millones. Y siempre estamos con los 500 millones. Por favor, déjenos equivocar. Pregunten y nosotros les diremos. Muchas gracias. Bueno, muchísimas gracias. Hola, buenos días. No iba a hablar porque yo estaré en la mesa de la tarde, pero sí decir solamente que las identidades no se construyen como un laboratorio ni se construyen plastificadas. Las identidades se construyen en las comunidades, en las convivencias con las comunidades. Solamente es decir esto, que si queremos construir identidad, lo tenemos complicado porque las identidades es una cosa que toca realmente el corazón, toca el alma, toca los sentimientos y no se puede construir con proyectos de cualquier forma. Incluso las memorias tampoco se construyen en proyectos vacíos. Las memorias se tienen que construir con el reflejo y el reconocimiento de tu propia comunidad y de tus propios mayores. Yo no me puedo coger un proyecto y ponerme a recoger memorias de cualquier forma si realmente no hay un vínculo con esa comunidad y mi relato no conecta realmente con esa comunidad. Es imposible. Decir solamente que estamos en un momento crucial y el momento es que los que ya somos realmente, estamos en la antesala, que somos no los mayores, pero sí esa generación que conecta con los que ya se han ido, con los que ya se han ido, que nos dejen recoger la memoria, porque cuando nosotros nos vayamos va a ser muy difícil, porque la juventud está en otra onda, simplemente eso. ¿Hay alguien más que le apetezca hacer algún comentario o alguna pregunta? Bernat. Sí, jo volia preguntar-li a la Chiara, en el cas d'Itàlia concretament, com el recent ascens de l'extrema dreta de Meloni pot afectar això o afecta avui dia a la població a Roma. I després també li volia preguntar a l'Emir, en el cas de la història, diguem-ne, del poble romaní, també com va afectar la guerra dels Balcans als anys 90. Moltes gràcies per aquesta pregunta. És una qüestió dolorosa a Itàlia, no només per les persones del poble gitano, sinó per a tothom, per als estrangers, per als pobres, per tothom que cregui en la igualtat i en els drets humans. Meloni no ha parlat gaire de la comunitat roma ni dels campaments nòmades perquè ella té altres prioritats, com per exemple la lluita contra les persones que procedeixen de l'Àfrica o els migrants. Els immigrants, i també està ocupada lluitant contra els partits d'esquerra. Però he de dir dues coses. Abans, Meloni no era primera ministra, però sí que estava en el govern, i el nostre govern estava liderat per partits d'orientació de dretes, i eren una coalició entre Forza Italia de Berlusconi. Ho sento, però és que m'he de rentar la boca, amb sa boca, de vegada que pronuncio aquesta paraula, Berlusconi. I la Lega Nord, la Lliga Nord, que és un partit racista que va néixer al nord d'Itàlia, que al principi anaven contra la regió del sud d'Itàlia, però que després aquest odi es va escampar per tot el país, perquè en el fons aquests dos partits lluitaven contra totes les minories, els migrants, els estrangers, etcètera, etcètera. Teníem un ministre de l'Interior que es deia Salvini.
una persona que no ha rebut bona educació, ni en el sentit cultural ni tampoc en el sentit humà no té bona educació aquest senyor. I ell va liderar una campanya per recollir les petjades dactilars de totes les persones d'ètnia gitana del país. Va haver com una petita, un petit aixecament, petit, perquè poques persones en són conscients d'això. El primer ministre tampoc no sabia que gairebé tots els gitanos que viuen a Itàlia són ciutadans italians, perquè, a veure, molts pensen que els gitanos no són ni italians ni ciutadans, i a Itàlia està prohibit recollir les empremtes dactilars dels ciutadans. Òbviament, si un va a la comissaria perquè ha comès un delicte, se li agafen les petjades, les empremtes dactilars, però a la gent normal i corrent no se li registren les empremtes dactilars. Aquest va ser el primer pas, la primera actuació contra la comunitat dels pobles gitanos. I aquest senyor, el Salvini, no és ministre de l'Interior. Avui és ministre d'Afers Estrangers. Així que una mica ens mouen els mateixos vents. Tenim els mateixos problemes de sempre pel que fa als campaments nòmades. I la gent inclou tots els gitanos en el mateix sac. Aquests campaments estan als afores de les grans ciutats, viuen en unes condicions molt difícils, no hi ha autobús escolar perquè els nanos puguin anar a escola, no tenen centre mèdic i sovint no hi ha ni aigua corrent ni electricitat, no estan connectats a la xarxa, i aquest govern no fa res per resoldre aquest problema. Tenim més de 2.000 campaments nòmades a Itàlia, la majoria al voltant de la capital. I jo treballo amb 3 campaments que hi ha a sud d'Itàlia, prop de Nàpols. Tenim un projecte per intentar reunir professors, activistes i activistes socials per poder-los ensenyar una mica sobre els gitanos i la seva cultura, perquè això no es coneix gaire. Moltes vegades els nanos abandonen l'escola, els nois d'ètnia gitana marxen de l'escola. I un altre problema que hem tingut en els últims 2 anys és que una família gitana, que s'anomenen els Santa Mònica, està relacionada amb la camorra, amb el crim organitzat de la camorra. Això és un problema gravíssim, perquè ara no només els gitanos es consideren lladres i tots els estereotips següents, sinó que, a més, ara es relaciona el poble gitano amb el crim organitzat. I això encara és pitjor. Les coses no deixen d'empitjorar. Un exemple més. Hi ha una sèrie de televisió que es titula Casa Mònica, i els dolents són gent d'ètnia gitana. O sigui que així estan les coses a Itàlia. Jo volia preguntar com la guerra dels Balcans en els anys 90 i principis dels anys 2000 va afectar les comunitats gitanes a Croàcia o a l'antiga Iugoslàvia. Durant la meva presentació, o la presentació de la nostra companya alemanya, heu vist que la majoria es van mudar, ho anomenem la cinquena gran migració.
a tots aquests romanesos dels Balcans que van passar a l'Europa occidental. Això va destruir comunitats senceres de persones d'ètnia gitana, sobretot durant la guerra de Kosovo, en què els gitanos estaven allà com atrapats entre aquestes dues parts en guerra i cap de les dues parts no actuava a favor d'ells. A Mitrovica, per exemple, hi havia grans assentaments de gitanos i van destruir-los, els van arrasar, i molts d'aquests viuen a Suècia, Alemanya, en altres països, per tot, una mica per tot arreu. I una cosa similar va passar amb els gitanos de Bòsnia i amb una part de la comunitat gitana de Croàcia. Evidentment, en aquesta època molts van patir. Sabem, però, que la comunitat gitana va patir encara més que la mitjana, perquè ells no eren participants en aquesta guerra. S'ho miraven des de com una cosa que no els afectés directament, però molts dels croats, dels gitanos croats, van lluitar, van agafar les armes i van lluitar contra els serbis. De fet, hi ha un llibre sobre els soldats gitanos de l'exèrcit croata. I també se'n va fer un documental amb entrevistes als gitanos que van participar en aquesta guerra patriòtica. És una bona manera de presentar la comunitat gitana d'una manera que els fa part de la societat, els converteix en participants actius de la creació d'una nova societat, la de Croàcia. No van ser només testimonis de pedra. I aquesta és una pel·lícula que està disponible a YouTube. Jo crec que fins i tot té subtítols en anglès. Com dic, parlar de la participació dels gitanos de Croàcia a la guerra d'independència. Gràcies, Emir, moltes gràcies, Chiara, i Leif i Anu, per haver compartit amb tots nosaltres els records històrics del vostre país i les nostres experiències, que han estat molt inspiradores. També agraeixo al públic la seva inspiració, la seva participació, el seu temps i el seu activisme, que contribueixen a fer que la història del poble gitano sigui més popular i més reconeguda. Crec que aquesta taula amb participació internacional, que ens ha presentat la realitat en altres països, demostra fins a quin punt és important continuar recordant el poble gitano